¡Bravo, bravo! Tot és per la menjar. Aquí, mamà. És per vosaltres, us han portat els Reis. Molt bé. Gràcies. Això, i tant. No s'ha de parar perquè de Tant i venir tant. els Claro. Mira que era bé la mare victoriana. Els macos, els macos. La Pepa la Mira, di Luis. Ah, ets. Tira foto, tira foto. Foto. No, a mí me ha dicho el hijo que yo te necesito. Ahora no puedes poner la mascareta. Aquí detrás, peleaos que no hi veig. Bueno, muchas gracias.
Vigna 1? Nào. Ya, prepara. Come seguida ya. Siamo Paolo.
estessiu tots, almenys los aquí. Estimats Reis Mags d'Orient, Melchor, Gaspar i Baltasar, perdoneu perquè el Moses no pot estar aquí entre nosaltres perquè porta molts pobles i va repartint a cada poble un any, d'acord? Un any més, sigueu benvinguts a la nostra parròquia, portant il·lusió i molts regals al nostre poble, especialment als xiquets i xiquetes i també als grans. Com podeu veure, tots estan molt contents, tot i que no és possible que porteu tot el que us demanen, però hi ha tants nens i nenes per repartir i molts no tenen res. Nens, nenes, l'important és que valoreu el que teniu. Sigueu agraïts. Estimats Reis Mags, des de la parròquia d'Ascó us demanem que porteu molta salut, solidaritat, pau al món i que s'acabin les guerres. Moltes gràcies i fins l'any que ve, si Déu vol. Bona tarda, benvinguts i benvingudes, veïns d'Ascó, nens i nenes. Estem aquí per donar la benvinguda a les majestats dels Reis Mags d'Orient, Melchor, Gaspar i Baltasar. Agraïm que estigueu avui aquí amb nosaltres perquè sempre us porteu molta il·lusió i felicitat al poble. Vull també aprofitar aquests moments per la confiança que us tenim tots per a fer-vos entrega de la clau del poble, és la clau en la que podreu entrar a totes les cases per aportar, sobretot molts regals, però també per aportar somriures i il·lusió a totes les famílies d'Ascó. També vull aprofitar per dir que la influència que vosaltres teniu a tot el món, que aprofiteu per a demanar moltíssima pau i també per a que s'acabin totes les guerres que hi ha al món. Sobretot que omplíssim de llum i de concòrdia tots els pobles del món. Volem agrair a tot el poble d'Ascó la vostra generositat i desitgem i esperem que continueu venint moltíssims anys més. Ara passaré a veure no us més de el nen Jesús perquè els problemes de virus acceptaré que fem una mica de referència i que pel casal que hi ha molts regals que us esperen. Però gràcies a les ajudes de tots ho he pogut dur a terme i estic molt contenta de com està sortint. Vostè sabia que les famílies i els hereus ja han arribat, m'agradaria que els hereus com ho farà que ho venem, perquè s'ha mullat durant tota la caravana. Que una família. Podeu ser orgullosos de vosaltres. I l'Alberta i l'Eli, que són la pubilla i l'hereu d'Ascó del 2023,
seran separant la beguda als Reis Mags i llegiran els encàrrecs dels nens. I ara així, un fort aplaudiment a les amistats Melchor, Gaspar i Baltasar i també al seu patge Gerard. Ja podeu passar. Benvinguts a tots. Benvinguts majestats, benvinguts als conells i als conelles, benvinguts nens i nenes, benvinguts a tots els que ens heu volgut acompanyar en aquest acte tan màgic. Un any més, ses majestats Melchor, Gaspar i Baltasar, amb tota la seva cort de patges i ajudants, han vingut al nostre poble per complaure amb els seus regals a tots els nens i nenes que durant tot l'any s'han esforçat per millorar i portar-se molt bé. Amb els cors plens d'emoció, obrim les portes a la màgia dels Reis Mags. Avui és un dia d'il·lusió que ens recorda la importància dels somnis i la generositat. Que la seva entrada a casa nostra porti alegria, amor i prosperitat. Comencem en l'entrega dels regals. Berta Blanc, Gerard Raduà, Tiago Pereira. Enzo Pereira, Vieri Janio Bar Montaña, Enzo Martínez. Y la Bella Martínez.
Turull. Bruno de la Vilamorós, Laura Fernández y Ampara Serrano. Cesc Cabasés, Enya Cabasés y Dídac Cabasés. Cesc, Enya, Dídac. Noa Muñoz, Mauro Muñoz y Lev Muñoz. Sergi Caro, Nen Jornet y Cesc Cabasés. Carla Gil Villamés, Paula Gil Villamés y Paul Villamés Hermes.
Ferrer. Jordà, Roque Jordà i Guifre Jordà. Noa Muñoz y Aila Lloret. y Rita Rosado. Muñoz, Luz Torres,
Alan Jornet. Alan Jornet, Cali Juan y Elena Juan. Sergi García, Naira Nogales, Marte Robles. Víctor Juan, Iris Juan y Coraline Serra. Diana Serra, Eudal Serra. César Hinojo Caballero, Alex Montornés y Laia Montornés. Carles Villarnés, María Villarnés, Ainhoa Miguel.
Noé Alexei Mariela Rosereda.
Ella Mosura apagará el canal. Abril Giral, Alan Giral y Aren Rúa. Josué Llop, Lucas Moreno y José Antonio Martín. Juan Nuevo. Nayara, José Antonio y Remedio. Ingrid Pérez, Héctor Pérez y Joan Macías.
Miquel Ferrus. Irina Suna, Akane Ferrus y Nerea Ari, Jana, Nuria y Aina. Fins aquí la nit d'avui. Esperem que després us portin bons regals. Molta salut. Bona nit.